Benvinguts i benvingudes a l'Infopodcast de Sant Joan de les Abadeses. Avui és dilluns 25 de novembre de 2024. Soc en Joan Garcia i això és el que volíem explicar-vos abans que un jove s'apunti al grup de joves en xarxa que ha creat Ubuntu i que divendres organitzen una xerrada al Palau de l'Abadia sobre addiccions a les 6 de la tarda. Avui tornem a parlar de futbol i de l'abadesenc, que fa dies que no ho fem, i ho farem amb en Carles Rico, en Cacho. Cacho, l'equip va guanyar a domicili contra el Cala Guidó. Ho vaig llegir bé? Primera victòria fora de casa? La primera fora, sí. Ostres, sabia que era el punt feble, però no que fos la primera. Pues sí, la primera. I a més, el primer partit que no vas poder veure, tu. Exacte. El primer partit que em perd la temporada, a fora, i a casa, i guanyen. Has pensat que potser tu ets el que porta mala estrogança? Sí, ho he pensat, ho he pensat. Estic bastant tranquil, perquè si aquest és el problema, solució, no vaig a fora, perquè a casa no sóc gafe. A més, vau patir perquè els veterans, que són els que informen dels partits, els que no hi sou, estaven de torneig i no ho va saber fins que un jugador, després de dutxar-se, ho va traslladar per algun grup de WhatsApp. Com t'han dit que va anar el partit? Bueno, que a la base em va jugar molt bé, ells molt intensos, com sempre els equips que, però que és aquests equips encara més, molt durs, i el que dic, l'ambient va marcar molt el partit, passa que l'Abadesenc no es va arronsar i es van posar 0-2, i a l'últim moment es fan l'1-2. A més, el grup continua molt igualat, el Blanes, que estava al capdamunt, perd el camp complicat del Begú, l'Abadesenc també va perdre, de seguida puges o baixes, de fet l'Abadesenc ara és co-líder amb 19 punts, empatat amb el Sant Jaume Olot B. Ara es dic que el Begú és un camp complicat, i ho és, i Cala Guidó, i quart, però el camp més complicat, si mires els números, és el de l'Abadesenc. I la setmana vinent contra el Farners, un clàssic de la categoria, però a la última posició, fa com cosa veure'ls allà baix. He sentit de parlar superbé, que el que els hi falla és la sort, es veu aquest equip. Perquè parlant amb un jugador, per exemple, del Sabana, amb el Raúl Montón, va dir, és l'equip que millor juga a futbol. És que són molt bons, però de carrer. Però van últims. Més enllà de segona catalana, a tercera, el Camprodon i el Campdevànol varen guanyar i el Camprodon ja comença a treure el cap a dalt de tot. A veure si tindrem derbi a segona catalana. Bueno, podria ser que es pugessin i no ens hi veiessin. Ah, clar, clar. I la Badesenga primera. Doncs Cacho, moltes gràcies i fins la setmana vinent. Doncs fins la setmana vinent. Adéu. I marxem explicant-vos que l'Ajuntament de Sant Joan, en el marc de les activitats entorn del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones, que és avui, 25 de novembre, instal·larà 3 bústies en espais clau del municipi, a la Biblioteca Josep Picola, al Palmas, i a l'Institut Escola, a l'edifici de secundària. Aquestes bústies permetran dipositar vivències, denúncies o suggeriments o queixes sobre violències masclistes i situacions de desigualtat, amb l'objectiu d'amplificar les veus i promoure accions concretes per la millora de la igualtat i la convivència. També és possible que en el marc del 8M, la informació recollida també se'n faci alguna cosa, algun acte o alguna exposició. L'Infopodcast de Sant Joan de les Abadeses és una coproducció de La Veu i La Xarxa. Fins demà!